Des de 1989, una vintena de persones es reuneixen cada any a la Cova Bolomor de Tavernes de la Valldigna. Arqueòlegs, tècnics, estudiants, investigadors... A través d'una tasca minuciosa, este grup excava els racons d'una cavitat que va estar habitada pels nostres avantpassats. Al llarg de les diverses campanyes d'investigació s'ha descobert, entre altres troballes, les restes humanes més antigues de la Comunitat Valenciana i un dels vestigis més antics de la presència del foc, uns descobriments que converteixen la Cova del Bolomor en un dels jaciments més importants de la prehistòria valenciana. L'equip d'investigació de la Cova Bolomor rep el premi Grup Radio Gandia en la categoria d'investigació. Bé, és una satisfacció que, així en, la comarca se reconega la llavor d'investigació d'un equip que porta ja 34 anys investigant este racó prehistòric tan excepcional. La Cova del Bolomor és un jaciment paleolític que té una antiguitat al voltant de 400.000 anys, els nivells més antics, i fa referència als orígens del poblament en la Comunitat Valenciana, en el territori, en l'actual territori valencià. Totes les troballes que, s'han fet fan referència als modus de vida dels nostres avantpassats prehistòrics d'aquesta cronologia, aproximadament entre 400.000 i 100.000 anys abans del present, és el paleolític antic. Bueno, el jaciment ja era conegut en el segle XIX perquè la, gent de la vall muntava la cova a, buscar tresors de moros, hi havia materials d'animals, ferramentes lítiques, però el jaciment no comença a entrar en els circuits científics a partir de les últimes dècades del segle, XX. En concret, els anys 80 és quan se comença a fer un projecte d'investigació de la Universitat de, València i el Museu de Prehistòria i comencen les excavacions en l'any 89. I durant un mes a l'any es fa una campanya de, 30 dies, una vintena d'investigadors i estudiants, i la resta de l'any se fa la, investigació de tots els les troballes i les publicacions corresponents, així com altres activitats vinculades a exposicions, congressos, difusió i demés. L'excavació a la cova consisteix en, alçar els nivells estratigràfics que hi ha, recuperant tridimensionalment el, material. Tot i ser material, se té que avaluar, se té que netejar, se té que classificar, se té que inventariar, se té que estudiar. Tot això se fa al llarg de l'any. I amb aquest material el que es fa són estudis concrets, són publicacions. Generalment són publicacions en, publicacions internacionals d'impacte que, arriben al, món, científic. També hi ha publicacions de divulgació en llibres per a, l'abast, diguem, més popular. La campanya d'enguany estava centrada en, el nivell 15, és un nivell que té 350.000 anys d'antiguitat i estàvem buscant el que és el fons, els nivells més antics del jaciment. Este any érem una vintena, eren estudiants de, diferents universitats espanyoles i, investigadors que ja porten en l'equip molts anys que, treballen així de forma contínua. L'equip d'investigació en aquest moment està analitzant la fauna per a saber el campament que hem trobat, quin era el seu,
quina era la seva disposició i les seues característiques. Les troballes més importants que hem trobat a la cova serien, per una part, les restes humanes, perquè són les restes humanes més antigues de la Comunitat Valenciana, serien els primers homínids que tenim ací, que són preneandertals, i per una altra part, les troballes de tipus del comportament social dels campaments, com puguen ser les llars, les fogueres que feien en el jaciment, que són de les més antigues que estan registrades en Europa. I això junt al material, perquè és molt antic, marca les formes d'actuació primigènies, fan el conjunt de lo més interessant que té el jaciment. La veritat és que el jaciment és un jaciment gran, té 700 metres quadrats i hi ha prou de material encara per trobar, per recuperar. El que passa és que la tasca és molt lenta. Penseu que s'excava en pinzell i se recupera poca potència sedimentària per campanya. És a dir, i la campanya sola són 30 dies. Per el matí s'excava i per la vesprada se fa laboratori. És a dir, i se material es neteja, es classifica, tota la documentació se passa als ordenadors, les bases de dades, és un treball molt meticulós. I el material està exposat en el Museu de Prehistòria de València, en les sales permanents, i allí es pot visitar. És una història perduda, la història del Paleolític, és tota aquesta història de mils i mils d'anys darrere, se reescrivix mitjançant l'excavació arqueològica i les proves. Nosaltres el que fem és deixar que el jaciment parli, que ens mostri els seus materials, i en aquests materials el que fem són una inferència explicativa de lo que va passar en el lloc. I clar, si no treballàrem arqueològicament, no podríem explicar ni escriure una història tan antiga de la humanitat. Hi ha que conscienciar a la població, sobretot a la joventut, que són el futur, de que el patrimoni se té que preservar. El patrimoni cal cuidar-lo, perquè el patrimoni no és repetitiu. Està ahí i si se destruís ja no torna. Això forma part del nostre bagatge cultural que tenim que traslladar als nostres descendents. I és molt important que assumisquen aquesta responsabilitat i d'aquests valors. En tots els moments el que estem intentant fer és completar la tasca d'aquests 35 anys. És a dir, volem tancar una sèrie de monografies que expliquen tot el que s'ha fet en el jaciment. És a dir, és una tasca un poc de tancament, de donar cohesió a tota aquesta llavor, a pesar de que sabem que va quedar material per estudiar molt més anys, perquè el temps passa molt més a pressa que la investigació. La investigació va més lenta. Anar tancant coses, perquè si no tanquem coses se queda en l'aire. És a dir, hi ha línies d'investigació que s'obrin i que cal tancar. Cal, com a mínim, configurar per a aquest equip. En el futur vindran altres persones que obriran altres línies i també m'imagino que tancaran les seues línies. Pronte tindrem publicacions importants que facin referència
a tota aquesta llarga investigació.